Produïda per Empathic Films, la sèrie té dues línies narratives, en tots dos casos, amb el comú denominador de la recreació de la Menorca de finals del segle XVIII i del París de principis del XIX, un entorn a partir del qual, i també gràcies a entrevistes experts, coneixem la vida de Mateu Urfila, que neix a Mahó en un moment i en una família idonis per explotar les seves capacitats. 10 o 11 anys, arratlla 5 idiomes, és capaç de defensar tesis en llatí davant dels capellans a Sant Francesc. A partir d'aquí, aventures amb pirates i d'altres experiències de vida fins a arribar a ser considerat el pare de la toxicologia científica. Era pura teoria fins a aquell moment. I ell es dedica a investigar la incidència dels verins en el cos humà. I fa aquest primer tractat dels verins que es publica quan tot just tenia 20 i pocs anys i avui en dia segueix sent una referència. I com a màxim coneixedor dels efectes dels verins, es converteix en el forense de referència pels judicis complicats. Un d'ells marca l'altra gran línia narrativa de la sèrie, el de Madame Lafarge, acusada de matar el seu marit amb arsènic. Charles Lafarge el van haver d'exhumar fins a 4 vegades. Tots els perits que anteriorment havien fet proves no havien estat capaços de determinar si hi havia o no. Ell sí que va descobrir si hi havia arsènic o no. El judici de Lafarge va tenir una influència literària important en el seu moment, com també l'obra de Mateu Urfila en un autor més contemporani. Tenim Madame Bovary, que es va inspirar directament en el cas de Madame Lafarge, tenim Dumas, que també havia escrit, o Umberto Eco, amb el seu conegut El nom de la rosa, que diu en el seu pròleg que tot comença un dia passejant per París, que una llibreria de vell es troba un dels primers exemplars del Tractat dels Verins del doctor Urfila. A Mateu Urfila, la ciència del crim, hi han participat una trentena d'actors, entre els quals Antoni Cantamissa com a protagonista.